El mes de setembre és un mes complicat. S'acaben les vacances, intentes tornar a la normalitat, proves durant aquest temps de no matar els teus fills, que els has de tenir 10 dies a casa i que ja no saps què has de fer amb ells, que s'enfilen per les parets, que no paren més de sa vida, amb escabronar-los dels padrins, que s'han cercat un viatge en bon mes de setembre per no donar-te un cop de mà amb els nins, i sobretot, s'activen els maleïts grups de WhatsApp. Pum! Tots de cop activats. Els de l'escola, els de la feina, els de futbol dels nins, grups que no sabies ni que tenies, i tots amb autèntiques pardalades. Mem, no vull que m'envís més articles de La Razón, de l'ABC, d'OK Diario. En quin moment t'has pensat que vull llegir aquestes coses? Que no els llegeix? Deixa d'enviar-me també peticions perquè els afirmi per salvar una camada de moixos, que no vull saber res dels moixos. Deixa d'enviar-me fotos de cans. No vull saber res de fotos de cans. En els amics, per favor, que ja tenim una edat. Deixeu d'enviar fotos de perdius quilomètriques. Deixeu d'enviar vídeos de gent barrinant a la platja, de gent barrinant en el carrer. Per favor, que tenim una edat, com vos dic. I com que tenim una edat, tenim fills. I després a mi, el nin, me demana el mòbil per jugar amb el Brawl Stars i se troba una verga del tamany d'un arbre i li he de donar explicacions. Deixeu d'enviar vídeos virals. Bé, si són meus, els podeu enviar, però ja que hi som, vos demanaré una cosa. Envieu el link de YouTube, perquè si no, no comptabilitza i jo no en veig ni cinc. Ah, i ja que hi som, si heu d'escriure, escriviu que s'entengui el que poseu, perquè economiseu tant el llenguatge que no s'entén una merda. I una darrera cosa. No fiqueu a la vostra parella en el vostre grup de WhatsApp en sa família. No hi ha una persona humana normal que vulgui estar en el grup de WhatsApp de sa seva família política, perquè no els pot sofrir, no els pot aguantar. Si els fiques en el grup de WhatsApp, està clar que un dia vessarà sa paciència i que acabarà malament sa cosa. Per favor, dos dits de seny i deixeu ja el mòbil, deixeu el WhatsApp i sortiu a fer una volta, cerqueu-vos una vida.